el València. En canvi, l'equip d'Espàrrego ha rebut la golejada més gran de la temporada, igualant el marcador que va obtindre al Camp Nou, encara que en esta ocasió, davant un rival molt menys qualificat com és el Reial Valladolid. El València, que ha eixit vestit de blau, ha lluit braçalet negre per la mort de la tonadillera Concha Piquer i ha començat a perdre el partit molt pront. Minut 2, primer gol del Valladolid. L'escapada d'Onésimo, Boro que intenta rebutjar i finalment Fonseca qui ha rebutjat la pilota a les malles. Els jugadors del València han protestat la posició del davanter del Valladolid en el moment de fer el gol. Així tenen una repetició. Boro que en el seu intent de rebutjar ha enviat la pilota al pal i la situació que l'ha aprofitada Fonseca. Una nova toma del gol. 1-0, minut 2 de la primera part. El València ho ha intentat, però avui no era el dia dels davanters de l'equip d'Esparra. Ho han vist el primer remat a porta d'Enric Cuixart, fluix ja a les mans de Lozano. Així tenen una repetició. Més oportunitats desaprofitades per al València. Eloi ha portat un baló, combina amb Enric Cuixart, que llança innocentment a les mans del porter del Valladolid. De nou, contraatac de l'equip d'Espàrrego, que finalitzarà amb un xut de Robert molt desviat. Així el tenen. Atenció a esta jugada. Marín López no ha agradat a ningú. En este moment anul·larà un gol al brasiler Toni per unes mans. En la repetició s'observarà com dona la impressió que efectivament el brasiler s'ajuda amb el braç per a controlar la pilota. Així és el moment. Més jugades polèmiques, ara serà Cuca, el brasiler del Valladolid, qui caurà en l'àrea. Este és el moment, pareix que efectivament ha aixafat la pilota i l'àrbitre, que en compte d'assenyalar falta, com volien els aficionats del Valladolid, li ha tret la targeta groga al brasiler per deixar-se caure en l'àrea. Una nova situació polèmica, ara són clares les mans d'Eduardo dins l'àrea. L'àrbitre no ha estimat voluntarietat. Així tenen la repetició de la jugada. Els homes del València, com és lògic, han demanat penal. Una de les poques combinacions que ha realitzat l'equip d'Espàrrego amb una miqueta d'èxit. Jugada entre Quique, Robert i Toni. Lozano respon amb una bona parada. I l'última acció discutida en este primer temps. Toni cau en l'àrea davant una entrada de l'Ema. També la veurem repetida. Eren els últims minuts d'esta primera part. Així tenen de nou la caiguda de Toni en l'àrea. L'última acció ofensiva de l'equip de casa en el primer temps en esta escapada d'Onésimo. Ocho Corena rebutja en curt i motiva un embolic en l'àrea del València, sense conseqüències. Final del primer temps amb el marcador desfavorable per a l'equip d'Espàrrego d'1-0. I la segona part que comença també amb jugada polèmica. L'àrbitre anul·larà esta escapada d'Onésimo per fora de joc. El baló introduït per Fonseca en la porteria. Lògicament estava ja la jugada anul·lada i en esta nova presa pareix que efectivament existís la situació antirreglamentària de fora de joc. Atenció a esta jugada, de nou acció polèmica, cau Fonseca davant l'entrada de Giner. La repetició. Fernando Giner i Fonseca protagonistes en esta acció. El Valladolid tornarà a marcar en el minut 16 de la segona part. Esta és l'acció. Ha rematat Fonseca, el baló al pal, i Cuca, el brasiler, qui finalment ha introduït la pilota dins la porta d'Ocho Torena. Ja les coses es ficaven molt difícils per al València. Una tercera repetició. Observen els dos davanters del Valladolid sols davant Ocho Torena. Després d'un mes d'inactivitat,
Fernando ha eixit al camp en la segona part en substitució de Giner. La realitat és que la intervenció del capità valencianista no ha servit per a millorar el decepcionant xoc que ha realitzat avui l'equip de Víctor Espárrago. Esta és la primera intervenció del capità del València en el xoc. La jugada acaba amb un xut desviat de Carlos Arroyo. De nou jugada polèmica. Fonseca cau en l'àrea després d'una entrada de Boro. Marín López no ha assenyalat res. I a continuació, Valladolid, que està a punt de tornar a marcar. El xut d'Onésimo al pal. La repetició del llançament d'Onésimo a la soca del pal esquerre de la porta d'Ocho Torena. No tardarien a arribar el 3-0, minut 27. Fonseca fa la jugada i finalment Caminero és qui resol l'embolic dins l'àrea del València. El Valladolid havia sentenciat el partit en el minut 27 de la segona part. La repetició, observen la caiguda de Fonseca després d'una entrada de Bosio i finalment Caminero, el defensa central del Valladolid, que ha marcat el tercer gol del seu equip. Un gol que tenim oportunitat de veure repetit una volta més. I el Valladolid, que no s'ha conformat amb aquest tercer gol, inclús ha estat a punt de marcar un quart. Observen el llançament de Fonseca i la bona parada d'Ocho Torena enviant la pilota a córner. El València ha marcat el gol de l'honor en l'últim minut de l'encontre. Esta és la jugada. El centre de Nando i Eloi, que introduís la pilota dins la porta de Lozano. La repetició, Fernando, Nando i Eloi. Un gol que ja pràcticament no valia per a res. Era el minut 45 i Marín López assenyala el final del partit. Decepcionant actuació del València en el nou Zorrilla, Valladolid 3, València 1.